La gata obrirà de nou la finestra. La gata verda i fresca com l'herba, i per allà la cambra deserta s'esguimbarà, s'arrupirà als peus de l'amo. Adorm-te, adorm-te, el somni se t'emporta del món, et renta i pentina i et reparteix als nens pobres, ja t'he oblidat. I la pluja obrirà de nou la finestra, la pluja verda i fresca com l'herba, i per allà la cambra deserta s'esguimbarà, s'arrupirà als peus de l'amo. Adorm-te, adorm-te, el somni se t'emporta del món, et renta i pentina i et reparteix als nens pobres, ja t'he oblidat. I la mort ha obert poc a poc la finestra, la mort verda i fresca com l'herba, i per allà la cambra deserta s'ha esguimbat, s'ha arrupit als peus de l'amo.